si no tenen inconvenient, votarem a mà alçada. Proposició no de llei relativa a la millora de l'accés de les persones amb mobilitat reduïda a l'obtenció del permís de conduir en igualtat de condicions que la resta de la ciutadania. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Queda, per tant, aprovada per 18 vots a favor, 15 en contra i 4 abstencions. Proposició no de llei sobre la regulació de la circulació.